La fruita i la verdura són bàsiques a la dieta mediterrània, per això en Luis fa parada a la fruiteria abans de començar a cuinar. Escarola, magrana, mandarina i carabassa són alguns dels productes que necessita. Amb la compra feta, ell i en Mingo ja ho tenen tot a punt per preparar els dos plats que proposen per aquest Nadal. Una crema de carabassa, molt d'aquest moment, és un producte humil, però que ens dona doncs, la possibilitat de fer una gran recepta en funció del guarniment i que podria encaixar perfectament a les taules de Nadal. I per un altre costat farem una amanida doncs, amb colorido, buscant d'alguna manera aquella part saludable que dona tots els colors que la fruita i la verdura ens dona amb una amanideta. Salirnos un poquito de lo que es la clásica ensalada verde, poniéndolo exactamente un poco de colorido y también haciendo algo un poquito diferente que nos lleve a nuestra mesa en casa, algo que parezca más elaborado pero a la vez muy sencillo, que pueda hacer de un plato sencillo y barato, algo que para Navidad nos puede encajar perfectamente sin las grandes complicaciones. Tots dos promouen la dieta mediterrània als seus restaurants i ara ensenyen com cuinar aquestes receptes a la clientela del mercat municipal, en aquests fulls i els ingredients i les instruccions per poder fer-les a casa. A més, els clients han pogut degustar tant la crema de carbassa com l'amanida, que porta un full d'arròs per mantenir-la hidratada. Que això ho pots preparar al matí i ho tens per la nit fer sopar i ja no tens de preocupar per res. T'arregles ben arreglada, presentes això i ja està. Está muy buena, realmente. Yo también la hago en casa, pero de diferente forma, ¿no? Pero está buenísima. Es muy buena, es muy rica, me encanta. Como tengo ahora la receta, a lo mejor sí lo voy a probar. La mostra de cuina al mercat també ha servit per promocionar productes locals, com ara aquests tomàquets conreats a Viladecans.